Quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Bueno, abans de res, dir que per a mi és emocionant que la primera pregunta que realitza en aquest hemicicle és una pregunta al voltant sobre un tema que canvia la vida de les persones, que pot canviar la vida de les persones radicalment i molt positivament, com és el procés de l'adopció, tant per als adoptants com per als adoptats. Possiblement aquesta pregunta no hauria d'anar dirigida cap ahir, sinó que possiblement hauria d'anar cap allà demanant explicacions de les causes de la pregunta. Però vull anar cap al futur, ens anem a centrar en les xifres que tenim damunt de la taula i anem a preguntar sobre el que farem i el que tenim endavant. Abans de res, vull enviar una salutació a la representant de l'associació Adoptants, Ruth Martínez, que ha tingut el bé d'acompanyar-nos avui, i amb qui compartim, igual que la consellera, la preocupació pel fet que ens porta a aquesta pregunta, no? I que són els marges d'espera de l'adopció de xiquets i xiquetes en el nostre territori, que supera la mitjana de l'estat espanyol. I això és terrible. Les dades actuals ens parlen d'una espera d'entre 7 i 8 anys per al nostre territori, a les Terres Valencianes, des de la sol·licitud fins a l'assignació del menor. També s'ha constatat un augment en els últims anys del temps d'espera també dels xiquets i xiquetes amb necessitats especials, que en alguns dels casos supera els 5 anys. Dades terribles. Aquestes dades encara són més dramàtiques si les comparem a altres llocs com Andalusia o Catalunya, que el territori valencià tardem entre 1 i 2 anys més que ells, o per exemple entre 3 i 4 anys més que el País Basc i les Illes. De fet, n'hi ha sol·licituds que han hagut de renovar el certificat d'idoneïtat perquè s'ha caducat, perquè alguns l'han hagut de renovar 2 vegades perquè té una vigència de 3 anys. Per tant, la pregunta, senyora consellera, directament, és quines accions té previst encetar la conselleria per assolir l'objectiu de reduir els temps d'assignació de xiquets i xiquetes en espera de ser adoptats i adoptades i d'aquesta manera deixar de ser una de les comunitats autònomes de l'Estat en les que el procés, inexplicablement, es demora més temps. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada. A continuació, la vicepresidenta respondrà la qüestió. Gràcies, president. Gràcies, senyora Ortega, per la pregunta. Creguem que si algú coneix en aquesta sala el que canvia la vida a l'adopció és aquesta vicepresidenta, aquesta consellera. I també, òbviament, soc conscient, fins i tot personalment, del que suposa l'espera per a les persones adoptants, no? En tot cas, sí que crec que en primer terme hem de posar el principi de que així estem parlant de l'interès superior de menor i jo me vaig a centrar en això, encara sabent, com sé, l'angoixa que moltes voltes genera l'espera. La Llei Estatal de Protecció al Menor, publicada el passat agost, aporta molt sobre línies de treball en matèria d'adopcions, però cal en primer lloc establir protocols d'actuació i concretar competències i recursos, sobretot després d'haver detectat les necessitats actuals, com molt bé deia vostè. Hem tingut molts problemes en aquesta comunitat, també en aquest tema, malauradament, i tant en els punts forts com en els dèbils hem d'establir nous protocols. Alguns dels aspectes que volem millorar, i me'n vaig a centrar en el futur, perquè realment podria fer un repàs de tot el que ha suposat aquests últims anys de gestió al front de la conselleria que ara presidís, però prefereix centrar-me en el futur i en el que nosaltres anem a fer. Alguns dels aspectes que milloraran i agilitzaran la situació actual poden ser: a nivell municipal, millorarem en col·laboració amb els ajuntaments les eines i recursos que donen suport a les declaracions de risc i desemparament. En molts casos no es fan o són tornades als municipis des de les direccions territorials per no disposar de recursos per atendre aquests menors que solen ser residencials. Tenim però un problema derivat del fet que a nivell municipal en aquest moment no hi ha suficients recursos per a treballar amb les famílies d'origen, perquè la llei de punt i final es duga a terme amb les garanties d'haver fet tot el que es podia. Com vostè sap, senyoria, parlem de punt final quan transcorreguts 2 anys sense que un menor pugui retornar a la seva família d'origen, al menor se li ha de proporcionar una mesura estable per al seu desenvolupament, i aquesta mesura estable és l'adopció. La nova llei possibilita les adopcions obertes i això permet que els acolliments permanents, són més del 80%, molts d'ells sense possibilitat de retorn, la majoria d'ells,
no estiguen en familias acollidores que podrán continuar acollint de forma temporal y no bloquejarán este recurso al mateix temps. Moltes famílies obertes a este tipus d'adopcions podran cobrir les seues expectatives de ser pares i mares a la vegada que xiquets i xiquetes que necessiten mesures estables les tingueren. És a dir, anem a obrir els compartiments estancos i se falta de diàleg que hi ha hagut fins ara entre acolliment i adopció. Hem de recordar que el recurs d'acolliment naix amb la vocació de ser temporal, és a dir, una vegada solucionada la dificultat de partida, el menor retorna amb els progenitors, o no. Però cal revisar les modalitats d'acolliment, no sols la permanent, sinó també a que molts tècnics denominen incerta, que té a veure amb els menors amb els quals no se sap com actuar de la millor manera i queden atrapats pel sistema de protecció que no té solucions per a ells. Resulta també imprescindible millorar i coordinar les diferents seccions de les diferents territorials que en aquest moment tenen seriosos problemes de comunicació, igual que la divisió provincial que fa que no se puga assignar un xiquet d'Orihuela a Dénia, però que sí que se puga d'Almenara a Sagunt quan la possibilitat i la proximitat fa que tinguin moltes més possibilitats de trobar-se en les famílies d'origen. Volem posar en valor els papers dels CEAFIS i els equips de base com a suport d'agilització d'aquests processos. Volem millorar la rapidesa en el diagnòstic de la modalitat que sorgís perquè mentre decidís què fer amb un menor de 0 a 6 anys estigui en una família per un màxim de 6 mesos, que és el que marca la normativa, ampliable fins a 9 i no estigui com passa en l'actualitat, en prou casos fins a 2 anys, cosa que fa de vegades inviable l'adopció i retarda la possibilitat que pares i pares, fills i filles, gaudisquen mútuament de la seva condició el més pront possible, disminuint així la possibilitat de traumes en el menor. Estem trobant-nos amb molts problemes de traumes en els menors que passen per el sistema de protecció i queden atrapats en ells. Procurarem dotar els equips de valoració del personal professional necessari per a donar solvència a un major de número de famílies valorades. Estudiarem i revisarem la funcionalitat real de les comissions d'adopció perquè servisquen realment de vehicle de detecció de necessitats. En definitiva, el que farem amb immediatesa és el que es va fer és estudiar profundament la nova llei en totes les possibilitats que posa al nostre abast i generar protocols, models d'actuació que agilitzin els processos a més que hem mencionat, a més de tot el que hem mencionat anteriorment. Moltíssimes gràcies.